Bé, doncs, iniciam un nou Aran en podcast. Avui ens hem desplaçat de sala i a causa que el nostre convidat d'avui, Àlex Cirat, ha pogut veure en primera persona ja ves les dificultats tècniques que de viatge succedissin en poder desenvolupar aquest projecte. Àlex Cirat, que ben, treballa en la immobiliària Epintet, que també és ell director, fundador, no sé exactament quina paraula emplegar en poder parlar sobre Meteoran, que ja que era meravellosa aplicació per a qual els estudis aranesi podem guidar-nos, ensenyar-nos quina era meteorologia que se pot veure en a Val d'Aran i comprovar en a Val d'Aran. Saludem a Àlex Cirat. Àlex, com estàs? Bon dia, força bé. Didier, que sacar o no, tu és ja figura referent també a dir les persones de la Val d'Aran a nivell meteorològic. Ens centrarem en acro també d'en pis. Més abans de tot, com ves això? Això que ho hem muntat avui, així. Bueno, poc temps que ho hem dedicat ha quedat plavent. Ha estat enxiau d'emergència. Ens cal agrair òbviament al Consell General que ens hagi pogut facilitar o oferir totes les possibilitats avui i a sala adequada, perquè ja veig que si us tot anaran canviant també a mesura de les disponibilitats que hi hagi en la pròpia casa per poder aquest projecte. Àlex, primer de tot, com estàs? Com va tot? Com va la vida? Ben, la vida ben. Sí? Content? Millor que els dies, o bueno, els mesos, però ben. Avui eres un petit espant, no? He ensenyat, petitet, bueno, he ensenyat més que petit. Bueno, però ara està tot ben? Ben, hi ha vida de senyor gran, per dir que catau. Bueno, amb pastilles, amb control, sense alcohol, sense sau, més ben. O anys has, Àlex? 50. Bueno, felicitats, has arribat aquí a la meitat de segle. Tot just. Escolta, bé, les persones que no te coneixen, tu com te definiries? Bueno, com hi ha persona inquieta i treballadora. Bàsicament, m'agrada, les causes que m'agraden amb passió, m'agrada elles, m'agrada dedicar-me en un medó, dedicar-hi temps, dedicar-hi faena, bueno, anar investigant causes naues. Què t'ha apassionat de aquests estudis airaus que són de la meteorologia, que també tot l'airau immobiliari? Què m'està apassionat tu com a persona? És m'apassionava força vinc. Avui a bodega, acro... Sabes que hi ha sense alcohol també, no? Acro diden. Passa que aquestes... Bueno, relativament no vam ni de broma vam a promoure ara mateix els hàbits, entre cometes, alcohòlics, més... vull dir, els vins diuen que no són tan bons, no? Si són sense alcohol, això mateix succeeix de més vieres, que dieu sense alcohol com aquelles man que cau carrer, no? Les vieres estan força aconseguides. Vinc no tant, però les vieres estan força aconseguides, en aquest sentit no hi ha problema. Però vinc, ja te dic, no gaire més. Ara ja l'has retallat de tot, De tot, l'has hagut de retallar de tot. De moment no, perquè bàsicament hi ha des causes que més afecta a d'aquesta malaltia i precisament l'alcohol. Molt bé, doncs vam a parlar de causes més divertides i més polides. Àlex, diries, aficions, doncs òbviament era enologia, me parlaves ara mateix, més tenies força inquietuds, diguem, personals en sens de treballes o és fundador, ara que explicaràs d'empús d'immobiliària, és vinculat també a airaus de meteorologia, més tu has dit que t'agrada investigar. Per què has aquella inquietud de voler investigar causes, imagini conèixer, etcètera? D'on vi aquella inquietud, vull dir, d'investigar i de voler saber més causes de la vida, cap per a fin? Dieu un problemament que no m'agrada repetir causes. La veig a que dius, no, vau anar cada dia a dar-me des passeigs, o sigui, hi ha molta gent que ha la seva rutina, i jo és que repetir les causes, o el mateix que restaurants, m'agrada descobrir restaurants, m'agrada descobrir, quan vau en bicicleta, m'agrada descobrir rutes naues, o quan vau caminant el mateix, o quan me'n vau d'hora, poc temps que hem de marxar, que aprofitam bé la dimenjada. Donc, no sé per què no m'agrada repetir les causes. Però m'agrada innovar i m'agrada trobar causes naues. Jo crec que hi ha bon acro perquè
Acro volerà dir que insicari a ti no t'auxirà jamais, perquè si tot el dia canvis de rutines no t'agarrarà pas. Dieu aquest que per acro, Que per cert, Àlex, avui has estat de viatge en Bet Podcast? No, atau en un podcast, diguéssim, aruso, no hi avui estat ja més. Entrevistes causa tau o que imagine que te les avui en Bet Viatge? O per avui que me n'avui estat tu, per avui més, o en Bet mitjan més. Això hi més, no sé si d'informau, o hi més tranquil, o hi menys pautat. Jo, les entrevistes, els temes la gent me preguntau quan treballava en la ràdio, com te permanís les entrevistes? I jo li diria, no, i que jo jamais me premanit a entrevista, jamais. De totes les entrevistes, més de, que menti, tipau el número a tau, des més de 300, 400 entrevistes que hauré d'anar a ràdio i que jamais me n'he premanit cap. I me diuen, com aquest? No, i que jo el que vull és no saber arren del tema, que realment es preguntes que dieu pot haver la gent del carrer puguen trasladades a la realitat. Dieu aquest inicieu el secret de per què podem arribar a connectar més amb la meva audiència o menys eret de preguntes de carrer, no? Jo crec que aquest podcast també ser que això, ensenyau, expressar o parlar amb persones que són de diferents airaus preguntar les causes que dieu te volia preguntar a la gent, no sé si per vergonya o perquè no hi ha possibilitat de parlar amb tu o causes a tau, saquen. Per això te pregunti, què te sembla que se pugui un podcast en aranès de gent de la Valdaran, de perfils de la Valdaran força diversi, perquè me diries, ja te n'havies escoltat qualcun? Qualcun he escoltat. Bé, hi ha iniciativa, a part avui en dia, que són causes que han força audiència, que la gent que escute, que és quan vas, jo substituït quan vas en cotxe o quan premanisqui el dinar, perquè hi ha des aficions que també que dinar m'agrada força, a veig quan premanisqui el dinar, escuti, és que vau escoltant causes diverses, a veig hi ha iniciativa important, a més, en la nostra llengua, que manquen força causes per Entenia a la veig que te l'escutes per Spotify. Normalment per Spotify, que és el més còmode, perquè després sé que hi ha moltes i altres plataformes, més l'Spotify és el més còmode, i després que també, com hi ha altres meves aficions a ir a música, doncs es barregi de mera música. Ja, que es va parlar un moment sobre aquestes dues aficions. Jo també m'encanta, això és tot menjar. Codina també codina, més cal dir que també adapti o treballi molt les receptes que també, que serà mi Emna, desenvolupa, jo com que l'escopí, després les esqui molt bé, bueno, a veure, ara dèieu m'he tirat en triple, les esqui provent, vau a dir. Més a tu què t'agrada codina? Has ver la recepta tau que digues, menti, pollastre aracirat, per dir de cau carrenat. Pollastre arur m'encanta. Tot el que tot pollastre o pintada arur m'agrada força. En casa se mengen en menjar? La critiquen, La critiquen això. Bueno, després per darrere diuen que hi molt bon, però ara cara poc viatges. Aquella que no te confides. I a nivell musical, quins són els teus gustos musicals? Què t'agrada escoltar? M'agrada molt era música de la nostra època, de quan avui... Quan dius era nostra, vam a diferenciar, no era tia. Us portam des a 7 anys, vam a diferenciar ensenyau, No parlau de tu, parlau de la meva generació, diguéssim. He ensenyat doncs música des 80, des 70, tota aquella música, i després ara m'agrada força causes que s'estan en català, en espanyol també, hi ha música força bona. Vull dir, per exemple, reggaeton no? No, encara no hi ha arribat. Et s'hagi de venir que quan vam en cotxe que me metre a cro me canse força ràpid. Les orelles te cremen ensenyau, no? Sí, hi ha causa i no entenen el que canten i hi ha altra causa i tapatge. No, acroi clar. Que per cert, ara que parlàvem de Toni, no parlàvem de Toni, més vull parlar de la teva etapa educativa perquè tu temps t'has volit dedicar a això que te dediques avui dia? No, jamais. La vida al final te va portant a on te portes. Jo comencé la meva carrera professional en Barcelona i en principi no he continuat estem aquí o uns anys més per circumstàncies de la vida, familiars, de malalties en la família. Me calec tornar a Valdaran doncs a portar ensenyar tota la casa.
dempús, l'aute, o sigui, la metrologia, que ja era una afició que auia, doncs l'anèrem potenciant també, el que te dia, on te porta la vida. No era un plan. Aquella gent que dius, no, jo havia un plan establer, arriben a 70 anys, complixen tot el canet, això me sorprèn molt, perquè és força complicat en la vida saber a on vas anar a parar. Me vull retirar en això, perquè per circumstàncies de la vida me comentes, eres de tornat ara a Val d'Aran. Imagino que, òbviament, eres així tot ara educació primària, secundària, no sé si batxillerat o cicles formatius, no sé si en aquella època n'hi havia cicles formatius. Avui en BUP, ja no vos sempre em vaig, vosaltres. No, jo era ja altra catalogació. Li digui en BUP. Sí, ensai. Més, què si projectat tu eres de tornar a Val d'Aran, vau a dir, entre cometes, de forma obligada? Doncs, al principi seguia dur, perquè a més seguiren els anys ja que comencé que era crisi, també hagueren molts problemes en la família, si eren els 2-3 primers anys, també separat, vull dir que era mia enna en venir viuien en Barcelona, jo a Siu, fins que no haguet 3 anys en mainatge ja poguérem organitzar que ja vengueren a viure a Siu. Donc és que sigueren 3 anys força durs. Com vius aquells 3 anys? És a dir, és solet no, perquè així, òbviament, s'és de la Val d'Aran, tu temps eres de la Val d'Aran, o com a mínim has relacions, connexions, més te s'enteres ensenyau solet pendent aquells 3 anys, o no te costé que com a recuperar a tua vida que dieu avui és aquí o en la tua memòria anterior a com anar passant els dies, sabes? Les aficions, no sé si és a la muntanya o si simplement que s'està en casa tranquil o no sé. No, solet no, perquè... Que et digui, perquè deu d'este dir-ho, eres d'este separat de l'època d'Ederí pendent. A veure, no, imagina que no eren 3 anys consecutius, òbviament, ja vos anàveu veient els fins de setmana i tot això, més... Avui d'este dir-ho, eres de no poder dar-li un dia a Tonill cada dia. La veig, avui hem d'aprofitar els dimenjades, que la veig jo baixau normalment el divendres per a net, a viatges dissabte, i aprofitàvem els dimenjades d'estar massa. La veig, també era més intens i dedicau tot el temps a estar amb mainatge de mera enna. Així ho solet tampoc m'hi trapé, perquè jo era relació, encara que treballava en Barcelona, pujava força suent. Jo crec que cada dimenjada de 50 dies que n'hi eren, dieu 40 pujau. Pujau a esquiar o pujau de fin de setmana? Pujau de fin de setmana, t'estava amb la família, amb els amics, m'ha agradat molt estar a Val d'Aran. La veig, en aquest sentit no desconnecté, els amics les auie, en aquest sentit venc. Passa que rebrem aquells 3 anys fusqui, o sigui, 3 anys de dius, sí. Ja les has definit com a dius. Sí. Aquí ho començaries a treballar en immobiliària o encara no? La immobiliària és des del primer moment, perquè hi ha causa que ara avui he començat amb mon pare i precisament encara via Siu t'encargar-me un senyal de tot això quan ets met en malau. I a la veig, arriba un punt en qual tu has de prendre el poder, el relleu, d'aquella immobiliària. Com ha canviat la evolució a nivell de, no sé, se bene, se lugar, en general, pendent aquesta que se tues a les 50, imagini que d'avui és aquí o queden 25, portes a la meitat de la vida en immobiliària, més o menys. Bueno, tu 30, Com ha canviat la evolució d'esta immobiliària respecte abans a dia d'avui? En aquest moment hi ha cants que no veníem a res. No veníem a res, o sigui, no hi ha dues ventes aran. Calia meter sos en un cribat sou, per dir d'aquella manera. O sigui, són molts dels estalvis que avui de quan treballeu en administració, me les calem meten a empresa t'ha tirat a de guant. Vale, però si eren anys durs, calec el mateix que te comentava, calec que reinventar-se un senyal, cercar solucions, després anem millorant, com de 2010 o 2011 ja comença a millorar, tot funciona millor. Era diferència, que tot i aquests anys ho hem anat pujant, ara estem ja en prets i dieu
dieu semblants al 2007, doncs jo com a tu estem dir, a demorar ja ho té cooperativa. Això t'anava a demanar, perquè has plaçat en temps que s'haguera crisi d'an 2008, que dempius me parlau així aquest repintament de venida d'immobles de cara a aquest 2009, 2010, 2011 consecutius. Ara sembla que es pisi o es veuen no deixen de pujar, perquè això vedem tot dir. Jo crec que a tot... Bueno, jo, per exemple, no sé si ja més que gran o què, però jo m'agrada passejar pel carrer, parar-me en immobiliària, veia els preus de vivendes, a veure com estan. A mi em només a res a orelles perquè deixa ja de veure aparadors perquè són tot iguals. Totes aquestes gens són iguals, si no es mateixes vivendes similares. Més això hi ha causa que m'he gràcia. O que detectes, no? Que de cada viatge les vivendes són més cares. Clar, és salaris de 10 anys vejanament similars. Que per IPC t'ha pujat un 4%, però els vivendes sí que han pujat un 4-5% de més. Home, jo crec que els salaris comptant IPC tot són molt més baixos que en 2007. O sigui, en 2007 en brut se cribava més o menys el mateix, però comptant que preus de sos ha anat baixant. La veig, jo crec que el poder adquisitiu ha baixat moltíssim, però moltíssim. Els preus han continuat pujant. Una situació complicada. Jo l'any passat estigui molt, molt content. Em sembla que sigueren 7 o 8 vivendes que venérem a gent de primera residència. Enguany no en porten cap. Aranesi? O no? Pregunti, Aranesi són els que viuen i treballen a Val d'Aran, la veig en aranesi tot. Digui perquè no sé si la veia web oferta de dauti immobles d'auti emplaçaments que no siguin Val d'Aran. No, viatge per a causa puntual, però més no. Normalment m'ho centra massiu. I ara què? Perquè me diries, els preus i pugen, demoram que caiguen. Jo com a, no sé, ser expert analista en Socavell, que és d'aquest tipus de mercats, més què penses? Què pot passar a quart i a mig terme de Massó? Dieu a quart seguiran pujant o què? És que és molt complicat de valoració perquè depenem de tanti factors. El que sí que me n'he dat compte és que qualsevol crisi que hi ha hagut no ha afectat. O sigui, ha afectat molt puntualment, era gent, sembla que s'artura un senyal, més a cap de 15 dies o un mes ja tornen a reviure, per dir d'aquesta manera. N'hem viscut moltes. Jo crec que era més forta, a part de la 2008, que sigui global, d'empús ja, amb tot el que ha anat passant, jo crec que el més fort que sigui que quan ja que estigueren a punt de rescatar Espanya, Portugal... No, els països, no els bancs. Sí, no, que es rescate a Grècia, me sembla. A Grècia s'arriba a rescatar. Més parlaven ja de rescatar Espanya, Itàlia... Ostres, això sí que és el més fort, això sí que se notec molt aquí. A partir d'aquí, d'empús era pandèmia, també semblava que se n'anava tot que ja no hi hauria mai més normalitat. Exercerem de la pandèmia i no ho hem parat. Ja no en sector immobiliari, sinó en tots els sectors. Fixats era de restaurants, bars que s'han d'obrir, tot hi funcionen, això... Clar, perquè no sé si les modes han canviat o que la gent ha més ganes de gesse o que ha menys ganes d'estar en casa, perquè com que hem estat embarrat i... Bueno, jo m'acabo de dir que jo la veritat que no estigui embarrat perquè com que era servici essencial en aquella època en la ràdio no eren embarrat, més pensi en tota aquella gent que era embarrada en pis i de... Diuen a Val d'Aran no tant, perquè així era estructura de les vivendes diferent, a més en Barcelona, que eren pis i de 30-40 metres carrats sense balcó, pensi com aquella gent han pogut aguantar 2-3 mesos i aquí. I tiro, crec. El que passa, un senyal la sensació que era de voler gaudir de la vida d'empús d'haver estat embarrat, se juntec amb que la gent se'n té compte que no havien capacitat. Això era l'altre dia un economista. Se'n ha dat compte que no han capacitat d'estalvi. Antes estalviau, t'ha comprat una vivienda, t'ha comprat un cotxe, t'ha comprat el que sigui. Ara se'n ha dat compte que per molt esforç que esquen no arribaran ja més a estalviar lo suficient com a tauer una vivienda, diguéssim... Clar, perquè ara és molt més complicat
quan passa a viuenda de més salaris actuals que no pas 20-30 anys de més de me pare o tio dieu Bueno, a nivell comparatiu, digui. també és que així hi ha diverses... Jo me dediqué a dues professions, que això te'n volia dir, que dieu són les més odiades que hi ha al món, perquè els meteoròlegs, estem odiats i ens enganyam quan l'encertam o quan sigui. Se ve ben bé i me dius, escolta, dissabte va a soleil? No, no va a soleil. Oh, va a soleil, és que jo a Costellada me cau que és que soleil. Dic, és que no va a soleil. La veig estudiat per dir de la veritat i per encertar. I si t'enganyes, també és odiat. Els immobiliaris també molt odiats perquè sembla que siguem... És que hauem pujat els preus, és que hauem destrucat el mercat, és que no deixem accedir a la viuenda. I heu cau carrer Navell o no? Per a causa hauem avell, o en actors principals, més gran part de culpa de l'administració. L'administració està en passi erràtics de tots els colors. O sigui, no conden jamés just un col·legi d'APIs o soc vocal del col·legi d'APIs. APIs que són els venedors immobiliaris. Sí, els agents de la propietat immobiliària. Jamés ens pregunten opinió, la veig van traient, ara no podem escriure honoraris, si no podem escriure honoraris tampoc vam a la feina, també treballar gratis, ja treballarem, ja labor social, més de macro s'ha encarregat molt mercat de lloguer, de més preus i taxats s'ha encarregat molt també força mercat de lloguer. El que no ha anat incentivar que un propietari digui, escolta, jo vau a metre en pis en lloguer, què m'oferisses? No, és més fàcil dir, no, vau a bastir una vivienda de protecció oficial que de més preus actuals de construcció més serà 250.000 euros. La persona que vaya d'aquella vivienda no arribarà als 250.000 euros, la veig pagarà 100. Els 250.000 euros les pagaran tots els ciutadans de més imposti. Ostres, jo per aquells 150.000 euros seria més adequat dedicar-lo a metre vivendes en mercat de lloguer, de la manera que sigui. Amb 150.000 euros t'asseguro que poden metre moltes vivendes. Vos dir que dieu és administrar... Pregunti, no sé si t'ha acabat d'entendre tot bé, més tu penses que dieu se podria oferir incentivacions més potentes a propietaris que dieu esos pisos no les han en lloguer bueno, això dieu, me sembla que succeeix en Nautaran, per exemple, que se bonifica el 50% de l'IBI o Carregatau, més tu dieu demanes incentivacions més directes a les persones que es vulguin llogar a la vivienda a Tuteran, que hi hagi més facilitat de rotació de mercat, dieu. Sense dubte. Sense dubte. Per exemple, hi ha pregunta, no sé si te la pugueu, no en sens de se la sabràs o no, més si ara, i que ara jo veig, per exemple, veia la notícia l'altre dia que va bastir a tour de 60 o entre 60 i 80 vivendes de lloguer assequible aquí o en Betren en la zona de 300. Nauaran també en el projecte 30 o 40 o 50 entre Baqueira, Tredós, Garós, Salardú, etc. Tot això pot abaixar ja o té viatge preus dels vivendes? No. Això beneficia els pogui, més no els que volen, els que loguen les ajudes, més els que volen crompar no. Beneficiarà a la gent que ara 12 anys o 15 anys bastir un projecte, bastir-lo més com a treball en l'administració, de meració parsimònia, esos procediments, estan parlant de projectes a 6 o 7 anys. Que la gent que ara 25 anys que comencen un projecte de vida agro, jo crec que ja no arribaran. Bé, doncs si vos barram aquest petit capítol que hem parlat d'immobiliària... Millor, que això no m'acabaran d'odiar. No, ara, no, però si ho hem portat a parlar precisament sense conèixer també l'opinió de professionals del sector, perquè jo crec que també interessant també veure la diagnosi que sé també des del sector, a saber que això que se pot o no sé si se pot més com està la situació actual de la vivienda, que temorem que, com ha dit tu, que es baixa, que la gent cap per a fin pugui arraijar-se amb el lloc sense besoin de pagar els dinerals que estan pagant en Barcelona o en Lleida o en Tarragona, i també a Valdaran, òbviament, que això vedem dia a dia, sobretot en les èpoques de temporada.
Me diries, Àlex, la teva altra professió que per a qual eres odiat era meteorolog. Te consideres meteorolog? Jo sembla que gent de la professió no, però jo me consideri, al final m'agrada dir que soc predictor, que no se sent gaire, perquè la gent diu que meteoròleg, jo m'agrada més dir que soc predictor. Bueno, jo els predictors també els considero els tècnics del centre de predicció de la UEG del Consell General El d'Aran. mateix. A jo m'agrada la predicció, de la climatologia també m'agrada, però no m'hi dediqui, no hi ha causa que ja hi ha molta gent que s'hi dedica. Hauríem d'haver un senyal més de dades ben estructurades que no les hauem, més, ja te dic, a jo m'agrada força la predicció. Ara que has dit lo des donades, molt pocs dies jo veig que és hi ha donada comparativa respecte als darrers, no sé, eren 15 o 20 anys, perquè clar, nosaltres tenim la sensació de que aquest any ha nyeuat com a jamais. Més no ha nyeuat com a jamais. No, n'hi molt menys. Ha nyeuat molt millor que dieu els darrers 2-3 anys, més no ha nyeuat com a jamais. No, va ser un any normal. Si ha l'epet de Suïs de la Mieja, secundament a Mieja és des darrers anys, més comparat amb els anys de principi de la dècada ja parlam de dècades de dets, o sigui, aquells anys, substituït 13 que eren que s'acumularen més neu, aquells que sigueren extraordinaris. No, i que et digui perquè jo veig que hi ha imatge en la qual diria neu acumulada per sazón en la cota 1800 de Baguera Beret que hi ha un estudi de clima i neve Pirineus, deia persona que s'ha dit Marco, no la coneixia, no he plaça de conèixer-la. Ja la coneixia. I que parlava si és això, no? Si els metres que s'havien acumulat en aquesta cota. Com ben dides, en 2012-2013, 14,56 metres acumulats i hagués any 7,02, que era meitat. Més, se campam i si hom està darrer, 3,20 metres, 3,56 metres, 3 metres, 5 metres. Vull dir, o que han lleuat més no hi com a d'utians. No, arrenc extraordinari. També les nyeuades han sigut molt en cotes nautes, ha vingut molt de sud. En l'auta vessant, no? En l'auta vessant hi ha força nyeu. Si és de túnel, veies nyeuades, veies muntanyes tan formes que no havies vist leus a més. Quan hi havia força acumulació de nyeu, a més, nyeu bona que han hagut. L'altre dia estigui per Boí, en Boí han nyeuada, en cotes nautes també, no en cotes baixes no, més en cotes nautes han força nyeu. El famós canvi climàtic, existís o no existís? Jo crec que innegable. Jo quan acabé la carrera, quan hi ha projecte, ja hi havia gent que diria que estava començant, que ja hi havia evidències, jo en aquest moment no creia gaire, més ara innegable substituït per variacions que veiem, els estius estan batint rècords de temperatura cada estiu, anywhere, aquelles calorades del mes d'Eregüer, que jo és que m'embrembi que ha agarrat més era bici en mes d'Eregüer que en mes de mai, perquè el mes de mai després és dolent, però aquelles calorades del mes d'Eregüer, les entrades de Pubàs, de Sàhara i de Rif, això antes era molt puntual, ara suent, força suent, ara n'hauem una que arribarà màxim el dissabte, més n'hauem hagut en hivern, se mos ha quedat la nyeu tota roja. Acro vol dir que està canviant les circulacions. O sigui, el que hem hagut en guant, que han passat totes les pertorbacions per Andalusia, que han hagut les inundacions i tot això, no deixa d'estar una anomalia a el que seria la normalitat. Ara un petit incís, perquè hagués dissabte no ja ha passat, hagués dissabte perquè aquesta conversa sigui gravada, doncs i setmanetes abans més no passa res. Però que la gent et sàpiga que segurament ja ha vist aquella sensació. Ja l'haurà viscut i haurà rebrembat aquella sensació. De per a freqüència que ho hem, i probable que aquest dissabte també hi hagi... Àlex, com neix Meteoran? Doncs un senyal, guarda, quan comencé a treballar en Barcelona, que treballé d'enginyer, jo la meva formació és enginyer forestal, comencé a treballar en Departament d'Interior, en Graf, en
grup de recolzament d'actuacions forestals. Aquí hi ha avui un company, Manel Pardo, que sigue tempus director de Pompiers de Barcelona. Bueno, hem molta amistat, poc contacte, però força amistat. Damet, m'introduí un sinyau, ja que avui hem estudiat un sinyau una carrera, damet m'introduí un sinyau en tot l'anàlisi de models. He estat treballant també a la Universitat de Barcelona en models de predicció d'incendis. La veig començar a ensenyar a tau, com a siu en Naval d'Aranya, avui ensenyau de mancança, doncs, quan començaren les xarxes, els hilats socials, diguem, vau a ensenyar de predicció, començarem d'aquella manera. No se diria Meteoran, la veig, era ensenyau per afició. Meteosirat, se diria, ok. Bueno, més o menys. Que penjaves en ton perfil propi. En el perfil propi. Que jo em remedia d'això, d'aquells primers inicis en els que plantejaues com seria el temps, més de poc a poc com que anaues complementant amb naues donades, especificaues, ensenyau més causes. No sé si perquè a la gent li agradava. Bueno, també te diria, siguec el que te comentava al principi d'acro des inquietuds, de voler descobrir causes naues, jo en aquest moment estava també en política, avui un blog de política, un blog més o menys encertat. Hi havia viatges que ara t'acampes de la perspectiva de temps, la veritat, i que hi havia entrades força desencertades. Era una causa que aquella d'en passió també hi dedicau, dieu, dues o tres entrades a la setmana. La veig, el bloc aquest m'amplia bastant. Què passa? Després ja quan ja deixé un senyal era política, deixé de bloc i digui, ostres, aquest temps que dedicava al bloc m'acabo ampliant bé la causa, perquè no sé... La veig quan comença el bloc de meteorologia. I com arriba Meteoran a no sé si un servici en col·laboració amb el Consell General, perquè jo veig que tu estem cada maitín, quan he projectat ara mateix la predicció a 3 dies, ja és aquí el Consell General d'Aran. Com arriba doncs aquest contacte amb el Consell? Bàsicament per una aposta personal de l'avet síndic Carlos Barrera, que aposté per aquest servei, junt de Mana Díaz, que ja per desgràcia no hi són cap dels dos. Doncs meterem en marxa això. O sigui, més sigui que una aposta força personal de Carlos, que ja sabets que era bastant convincent quan te volia convèncer de vera causa. La veig convencer. Érem en viatge a Barcelona, que a rebre en baretos temps, que anem a servei meteorològic, que sigui un dia força enriquidor. Ja te dic, li cau agrair a Daet era aposta que des de la veig, doncs que hem continuat en col·laboració amb el Consell. Quin any sigui que això de contacte amb el Consell al principi? Si no m'enganyi, en 2017. 2017 és, ara si jo no m'enganyi, el 2019 entrec en nou govern, en aquest cas de la mà de Paco Boya, i anant 8 mesos, crec que sigui 14, me sembla que sigui per 13, vull dir que Meteoran seguic, d'ame Consell, i per tant que sigui un projecte força consolidat que ha demostrat que ell igual qui le comencés, sinó que ella causa ha funcionat. Home, sembla que confien en jo, més ja t'he dit, com la professió modiada, això pot canviar de... Mos estàs dient que com hagis i més de pluja te van a fotre d'hora, no? Bueno, suposi, o que no estigués tan encertat en les prediccions o en els anàlisis dels models. Guaire gent t'artura pel carrer a la setmana, no va dir el dia. Prou bé, si t'artura un dia pensaria prou bé. Més a la setmana guaire gent t'artura pel carrer i diet, escuta, no lo de la costellada que croeix a causa que hi ha cosa molt concreta més... Aquest fin de setmana, quin temps va? O, escolta, aquesta setmana com a pinte? No, força gent, jo content. Encara crec que som poca gent, o sigui que si m'arturessin més no m'importaria. M'agrada, al final, hi ha un reconeixement que té la gent, se les posa ajudar. Hi ha viatges que inclús Betún t'he dit, no, escolta, això va anar tau i tal, va a aquest temps. La veig, també
perdona, també són causes que dius, home, doncs vau acampar, que... Però era gent amb molta tendència a dir escolta, d'ací a 10 dies què va? Dic, ostres, si vam a centrar-nos en aquests 3, perquè clar, la gent o que hi havia nyeuada forta ja estan pensant en la següent nyeuada. Dic, escolta, vam a deixar que acabi de que hi haguesta i després ja parlarem de l'auta. Clar, perquè això d'aquestes aplicacions que bueno, ja hi ha pàgina web que és el tiempo en 10 días, tal qual, en castellà, que també hi ha dautes que te campen a 14 dies i tot, cerques ja excessivíssimament ja a 28 dies, més quan hi ha predicció fiable? La predicció fiable hi ha 48 hores, 72. 3 dies, per això també la predicció a 3 dies, és el més fiable, depenent també un senyal de la situació global, de com va, sobretot és molt basat en jet stream, en la corrent de xorro, que li diuen, és molt basat en això, en les anomalies que va buena, que era, o sigui, te pot enviar vents del nord, te pot anar en unes latituds més nautes, això te guia un senyal en previsions a long termini. Més, si la situació és molt estable o molt inestable, posa jo a predicció a 6 o 7 dies sense enganyar-te. A viatges a viatges diguem, escolta, de 6 o 6 dies va que hi ha nyeuada, mos arriscam, bueno, a viatges encertam, a viatges no, més te posa a arriscar perquè els models te'n marquen. Era aquella situació global. I comparativament era Val d'Aran i molt més difícil de predicció que Barcelona, Tarragona, Lleida, etc. Que clar, ara jo me viri. A dia d'avui, que no veu a dir dia de la gravació, més a dia d'avui, el soleil i en seu perfectament visible, perquè tu estem hi ha dies que no són visibles pels brumes, més el seu i completament blu, més dieu en Miejaura plor o se met a nyeuar, perquè era Val d'Aran i això. Què tan difícil és de la predicció en base a aquests canvis tan complexes que era nostra Val d'Aran, era Val Atlàntica? Home, a part de que és més complicat, perquè a part de era tota la influència atlàntica, també n'hauem de Mediterrani, clar, és que hauem parsans molt diferents. Te'n vas a Beret i totalment diferent que se te'n va a Cot de Bareja. O sigui, són influències que te poden entrar en qualsevol puesto. A Vall de Toran, per exemple, i puesto on més plor de tota Catalunya, m'atreviria a dir de quasi de tota Espanya. Va ser, bueno, ara malaurosament no hauem aquí estació, o no hauem estació amb una continuïtat com a valorar, però és la Val de Toran i un cas digne d'estudi que també de Lluís Pla, que és un aficionat, més que aficionat, és un professional, però que mete sos de la seva potxa, que hi ha força estacions en la part de Pallars, de Massotos, temat dits, que la bala que era i digne d'estudi. Jo ara pensava també en Meteoran perquè a cap i a fi els boletins, les és a 3 dies vista, més jo també ve viatge vist excepcionalitats, que crec molt funcionat també m'acabo de dir, que que és aquí també paraigües, ve viatge, o quan vi a Calima molt forta, que també t'he vist aquí, no sé si des de casa, però se veia a muntanya també, tot aquest pubas en suspensió. Aquestes connexions són... hi ha forma d'innovar també la de ton sector. No sé si t'has plantejat de forma més recurrent, no són que tan fenòmens meteorològics molt aïllats. Que hauria de més suent, ara de temps que no... perquè hi ha innovació, cap per a fent. Ara de temps que no aquesqui. Hi havia època que aqueja molt, inclús llegint de Menvení, i anàvem quan hi havia nyeuades fortes, anàvem aquí, era força divertir-nos a passar-ho ben. Ara la veritat és que no aquesqui perquè també, no sé, jo tema de gesem miejans, gravar-me... Bueno, si t'hi pensa que no t'està gravant avui. No, per a creu he vengut. No, però me costa bastant prodigar-me en tots els hilats socials a nivell personal. Que per cert es diu Wendres, si no vau enganyat, o com a mínim era quan queixes d'Amju en Maitindran en Catalunya Ràdio, podets escoltar la predicció a 3 dies vista o de fin de setmana de Alex Sirat en Maitindran. Encara hi ha tau?
O continuam amb José Badia, continuam, i també col·laboram amb Ràdio Aran, la ràdio que hi ha en Baqueira, amb Ignacio Aldea. Amb aquests dos mitjans col·laboram, i guarda, jo penso, també el típic, que no penses que ja més t'escute de gust, més allà, precisament un client me diu, ostres, tu és de Meteo Aran, que el client de hora, no, t'he sentit en la ràdio, i diu, bueno, Era gent... positiu. Bueno, aquesta te la volia. Era gent com te coneix més, com Àlex Cirat, que porta la immobiliària Pintet, o Àlex Cirat et de Meteo Aran? Com el de Meteo Aran. Ara me coneixen més com el pare d'en Menill, i després com a Meteo Aran, no. Què te genera, Cro? Que dieu era teva afició d'empís d'omplir-se aquest temps quan avui ha acabat el bloc polític has devengut en això. Què te genera? Què te sembla? Hi ha satisfacció molt nauta. Jo realment de mera faena que gaudissi i de mera de predicció de temps que és que cada dia apareix que veieu i el primer que és que no hi ha un esforç de dir, ostres, ara me la cau. Jo crec que no hi ha hagut cap dia, inclús dies d'aquell que quan podia veure, que gessies o que és estar, que, ostres, t'he gemau de cap, ni aquells dies més edor era previsió. No, croi bon. Per cert, les persones que no segueixen a Àlex Cirat a través de Meteo Aran poden anar a on poden anar? Perdona? A on te poden veure les persones, on te poden seguir les persones que vulguen saber la predicció a 3 dies vista de la Valdera? Hi ha varios canals. Hi ha la web, hi ha l'app. Que era web meteoaran.com, era app, que és Meteo Aran, i després com diuen aquests, en Instagram, en Facebook, en X, en Twitter, el que antes era Twitter, penjam en tots els canals cada dia. Molt bé. Àlex, tu estem destinant un espai de temps en parlar si la nostra llengua, si la situació que viu actualment. Te vull demanar precisament si és això. Com ves tu la situació actual de l'aranès? Què és que se podria millorar el son usatge social? No sé si tu també a veure pausa. Metem tots temes debat en carrer perquè jo crec que és el més interessant, perquè hem acostumat a escoltar tots temes més butzes, més profitament escoltar també a la gent de carrer. Home, jo crec que... jo també em brembi de la frase que era de dir, ostres, era joanesa, és que no ho pitjor i tal, i això... I la veig te dic, no, és que ja Sòcrates ja et diguia que este món s'acabava perquè era joanesa, no de cro. Jo crec que estem en una situació... dieu ara me odien també per aquest comentari, però jo crec que estem en una situació millor que abans. O sigui, jo el que veia, almenys en els cercles dels mainatges jueni, que encara que és que n'ha servit castellà, que és molt potent com a eina de comunicació, que la veig costa molt deixar-lo d'utilitzar, més veia que tots els mainatges, inclús gent que no naixia quasi una Val d'Aran i que vengueren a Ciutat Wayton abans, parlen aranès. Jo tots les parlen aranès a totes les generacions de Tour d'en Menill, perquè ensenyau més de relació d'Ameri per motius obvis, les parlen aranès, tot i me parlen aranès. I me sorprèn molt veure gent que són o castellanoparlants o catalanoparlants en casa, el ben que parlen en aranès, que l'han estudiat en estudi, i encara que no sigui la llengua vehicular de la majoria, jo crec que hi ha força gent que sap parlar-lo i substitut escriure-lo. Clar, que dieu en èpoques anteriors hi havia moltíssima gent que sabia parlar-lo, més no hi havia tanta gent que sabia escriure-lo, bàsicament perquè no se podia escriure en aquelles èpoques en el Juan Marc de l'època. En l'Institut d'Aran ja, òbviament, no que se podia escriure en aranès, més ben. Mos quedat amb aquella reflexió també d'Àlex que mos explica que també, la situació ell com ell, més que esperançadora per això que mos dides que com a mínim per a llengua tots temps s'acabarà parlant d'una forma o d'altra, de moment que ja les generacions de nau malauradament ja no hi siguen, que és que també és jovent i le puguen portar a baix es pugui seguir que serà la nostra llengua, però que
el nostre petit tresor i la cultura i la identitat que avem així en el nostre territori. Àlex, vam a un microtest, ara d'en tu de 3-4 preguntes. La suspene. No, que és molt fàcil, home. Si tu siguessis un fenomen meteorològic, series una aigüada intensa que canvia tot, un anticiclón estable i fàcil de previer, o una tempesta que vie de patac. I la tronada que ven de pataco. El titular perfecte en tot un canal de Meteorant seria alerta màxima a Naval d'Aran, setmana estable, bones notícies estatuti, canvi radical en 24 hores. Me quedaria no m'agrada, com se diu en castellà, l'amarilleo. No m'agrada... Aureolisme, bueno, Sí. me l'han acceptat, me cau dir, me l'han Bueno, acceptat. pues, La diguent in des podcast i me Vale, l'acceptarem. no m'agrada l'aureolisme, ni m'agrada alertar massa a la gent, amb la qual la setmana estable. En hi ha visita immobiliària, so que primer guardes, en orientació en exposició al soleil o aranyeu, en estat general de la viuenda, o possibles risc humà, humiditats, clima, etc. Jo soc molt negatiu, molt negatiu. Pensi que les causes poden anar mal, a la veig m'agrada encampar els defectes. Jo he venut moltes cases dient tots els defectes que hi ha sense dir de cap virtut, perquè les virtuts les vedem tot. Te va ben? Te va ben? Oh, me va ben. Me va força ben. Oh. Molt bé. Quin és ton client ideal? Hi ha persona que és amanta de l'anyeu i de la muntanya, hi ha família que cerca estabilitat o un inversor que vol aprofitar oportunitats? Sense dubte, com t'he dit, hi ha família. M'encantaria poder vendre molts més immobles a famílies, a projectes de vida. Quan ves que hi ha parella joena que acaba de mainatge, compra ja casa... ja de més anys que portam, ves que el veïnatge ja s'ha gran, més continuen ets un projecte aquí, la veritat és que força enriquidor. Darrere de tes, et ton pitjor maus són, quin ell? Que no nyeu en tota la sason, hi ha previsió que canvia cada hora, o que t'enganyes en una predicció important? Que m'enganya que hi ha previsió, sense dubte. I ara ja, causes de hora del sector, si no siguessis so que és avui dia, que immobiliari i també meteorolog, què series? Doncs no et sai, la veritat. No et sai. No m'imagini llauta vida ni la inquietud que era de dir no, m'agradaria dar a vuelta amunt en baixet. No et sai que voleria este. Quin és ton lloc favorit de la Val d'Aran? Viella, passeig, tot. I de la muntanya, cau que lloc especial a ti? Montcorbison. Molt bé. Ja que hi hem, quin és ton vin favorit? N'he molt, és molt complicat de dir un vin favorit, més els darrers temps m'agradava força que era el Puntido. De quina denominació hi ha aquest? Rioja. Rioja, molt bé. Doncs, Àlex, avui hem arribat ara a fin de podcast, més abans, si tu ets seguidor del programa ja sabes que era darreríssima part i que jo vos he preguntat tot el que he volut en aquest podcast i jo ara te deixiem, doncs si vos hi ha pregunta de la temàtica que sigui, que te la responaré encantat. Me la responderàs? Bueno, molt bé. Saxi, si no ara m'hi causa, jo te diré que sí, editam aquesta part, desapareixerà com si no ho hagués passat arren. Personal o professional, D'això que vulguis, igual. d'això que vulguis. Què tal tapar la jubilació? Donc Eduardo, ben, la veritat és que ben. Ara època que se n'anecta a la muntanya, que d'ell le digui. Ara me pare també me xerraré les orelles per dir això, més era altre dia se n'anec a caminar a la zona de Santet de Gausac. El Santet encara avui és molt anyeu. Me diria que n'ec a caminar que espera pel camí que te portau a l'Artiga de l'In. Pensé que hi ha foto, jo he dit tot aranyeu, que encara no... Me diria que avui he caigut ben la web i tal, i que ja estava ben aranyeu. I jo li digui, no te cales per aquí, perquè tampoc coneixes l'estat 100% de l'anyeu, de com està, si nyeu humida que deja tal, me comença a dir, no, que ja se ve el riu passant per aquí. Jo li digui, però tu no ets un expert en la muntanya, ara començaràs a este inexpert, ara que ha arribat a la tia jubilació i tot això, si vos té totes les muntanyes ja te darà temps de teles. Però no vagis tan a saco, ve a mirador, ve a puesto que no hi ha nyeu, no te'n vagis ara directament a lo que hi ha nyeu. Però bueno, en síntesi, molt ben, molt tranquil, jo crec que ara ha gaudido i ha nova etapa i ha nova època, imagini. Per a que no te'n demani,
Donc, hasta que veigues et tur quedar a vida, que ara que li futes bronques és tu ja d'aet. Sí. Atau que si posi que ja imagines que això que te demore a ti també en un futur, Àlex, d'Ameton. Bertran, no? O Bertran, que és un vídeo purant. Molt bé, doncs escolta, Àlex Sarren, mil gràcies per haver participat d'aquest Aran en podcast, ha estat tot un plaer. Mos vedem en carrer, que ja sabes que tots tenc que mos vedem, doncs parla mi estoneta. Perfecte, força gràcies. Espaci Aufrit per Consell Generau d'Aran.